depressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. Ara el poble mana. El poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi menys 5. Menys 5. Tenir fills. Si la teva vida t'avorreix, no hi ha res més divertit que tenir fills. Tenir fills no és una diversió barata, però l'embaràs pot ser la mar de divertit. What is it? What is it? What is it? Turn around. What is it? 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 Get it out! Get it out! Quan tingueu fills, us fotran tants calés que deixareu de fumar i tot. Amb molta sort, tindreu un fill que serà més hàbil que vosaltres. Compareu les vostres habilitats amb les seves i que guanyi el pitjor. Avui només hem parlat de tenir fills. En algun altre episodi parlarem de les diversions barates que podeu fer en parella. Fins llavors, a reveure! Si els fills de puta volessin no veuríem mai el sol.